Bona tarda, nosaltres som els Xiula i cantarem una cançó que es diu Mirada Estràbica. El Jaume té dues mames i quan li agafa la vergonya s'amaga entre les seves cames. L'Ester va néixer amb un sol braç, però l'hauries de veure com n'és de bona fent gimnàs. El Gael té més de 300 pigues, ho sabem perquè van comptar-les totes les seves amigues. La Patrícia sempre ha portat ulleres, al cotxe li agrada mirar l'asfalt calent de les carreteres. El Francesc fa 2 anys es deia Lara, van estar 4 mesos decidint el nom amb la seva mare. La Valentina fa futbol i és la Pichichi, però no està pas inquieta esperant que algun gran equip la fitxi. El Moja té un trastorn de l'espectre autista, li poses un tema de xiula i es torna el rei de la pista. La Jèssica està enamorada de la Ruth i li escriu en un paper el més bonic que se li acut. L'Oriol quan parla a vegades tartamudeja i té unes expressions tan ocorrents que a mi em provoca un pèl d'enveja. La Yasmina és la més alta de la classe, ens mira tots des d'allà dalt i pregunta hola, què hace? El Patrick té 2 papes, és tan xerraire que no calla ni cosint la boca amb grapes. La Berta es mou pel món amb cadira de rodes, no vegis com flipava a primera fila al concert del Jonas Brothers. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que em mires tan fix. Podríem ser amics. El Samuel viu en un centre residencial, li estan muntant a l'habitació una nau espacial. La Maria no pot menjar gluten, li encanta tocar la farina i notar que les mans s'embruten. El José viu amb la seva iaia l'Oli, diumenge van acabar els 2 vermells quan van tornar d'un holi. La Carmina ens parla amb les mans i ha aconseguit que al pati no es molestin ni petits ni grans. El Biel té síndrome de Down, mou les caderes com aquell cantant que no coneix, James Brown. La Judit confon el vermell i el verd i és molt bona trobant el seu hàmster quan es perd. El Macià cada divendres fa dansa, si sona bona música el tio mai es cansa. L'Ona va tenir un càncer en un os prop del maluc i ara et ven una polsera i diu jo ajudo tant com puc. El Yusuf té el fèmur de titani i és tan valent que va creuar en barca tot el Mediterrani. La Nayeli necessita moure's quan és a l'aula i mira quins dibuixos més currats que té a la taula. Al Pons li agrada jugar amb nines, fa diàlegs molt més guais que amb les patrulles canines. Al Marc li agrada molt anar de farra i ara estic content que sigui ell qui toqui la guitarra. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que em pugen formigues. Podríem ser amigues. I després hi ha la lluna, el regalet que no esperàvem i que ens va venir tot d'una, amb una mutació genètica que de manera frenètica ens ha canviat la vida d'una forma bastant poètica. A la meva ninona, que li falta l'equilibri, però que amb la mà ens acarona i és genial que amb això vibri. Però és que hi van haver dies que només veiem tragèdies, se'ns anava omplint la casa de joguines i ortopèdia i amb això vas fent, vas tancant ferida, que et segueix coent, però és que això és la vida. I et pot semblar que amb la vida haurem generat un deute, però és que també en tenim un altre, i ara és fisioterapeuta, i l'aixa baixa fins a la lluna, que té atrofiat el cerebel, però que ens està donant més llum, mireu amunt, que la lluna del cel. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que et penso escrita. T'estimo petita. La mirada poc centrada, que és la primera vegada que et
penso escrita. T'estimo, petita. T'estimo, petita. T'estimo, petita. Posa i saluda el Riqui, que la profe està a primera fila i ens veurà. Ens podeu signar la samarreta? Home, Ja ho sabem que aquesta gala només és per profes. Ens hem colat i hem de marxar. Venim de Mataró. Som persones. És que quan la nostra profe ens va dir que actuarien als Xiula, jo em vaig morir. De fet, hem vingut a convèncer-te perquè ens portis a veure l'espectacle. Riqui, hola. explica-li què es trobaran amb aquest descontrol escolar. Els explico, Sí. Val. Tu vas a l'escola, no? Sí. Tu vas a l'escola. Sí. I a l'escola passen coses, no? Sí. Val, doncs nosaltres ara hem fet una agència que es diu Agència EMP del Descontrol Escolar, que tracta una mica, ajuda, assessora, acompanya en totes les coses que passen a l'escola. Doncs que jo que sé, que els alumnes són molt impacients, que els alumnes abusen de pantalles, que hi ha masses extraescolars, que hi ha una mica de bullying a vegades també. Doncs tots aquests temes i molts altres els treballem a partir de la música, de l'humor i amb molta interacció amb el públic. No em digueu que no són divertits, sexis i guapos. Gràcies. Qui ho ha escrit, això? Gràcies a vosaltres. Bona tarda i benvinguts i benvingudes a la presentació dels espectacles en classe. Benvingudis! Som la Martina i la Vinyet i tenim ganes d'explicar-vos que nosaltres també fem 10 anys com aquest cicle de teatre a les escoles. En aquestes 10 temporades s'han programat 63 espectacles diferents, 52 al Teatre Poliorama i 11 al Teatre Victòria. S'han fet 486 funcions, 294 al Teatre Poliorama i 192 al Teatre Victòria. I hi han assistit 354.050 espectadors alumnes com nosaltres. 169.358 han vingut al Teatre Poliorama i 184.692 van passar pel Teatre Victòria. Allà el nostre germà va anar a veure Maricel. A mi m'agradaria veure'l algun dia. No us volem espantar, però com a mestres teniu una supermissió. Ens heu de portar més al teatre. La primera vegada que vas al teatre és una cosa que no oblides mai. El meu primer record al teatre em van portar a veure Terrífic, del tricicle, que havia de ser una obra divertidíssima on tots havíem de riure molt. I només arriba que hi havia molta boira, hi havia uns actors amb unes llums i em va agafar una plorera, vaig agafar molta por i vaig plorar molt que em van haver de treure del teatre. I vaig pensar, mira, jo al teatre no hi tornaré mai més. I ara m'hi dedico. Vaig anar al teatre a veure el Rei León i em va encantar la música i com s'aixecava el teló. No recordo què vam veure, però sí recordo l'excitació d'aquell dia, d'anar amb els companys i l'impacte d'entrar en aquell espai, amb aquella olor que fan els teatres, les catifes alineades. Doncs això sí que ho recordo. La primera vegada que vaig anar al teatre tenia 12 o 13 anys, vaig anar amb els meus amics. Ens va quedar tant que al cap de 3 dies ja vam tornar-hi. No recordo si la funció em va agradar o no. El que sí que recordo és que quan vaig sortir d'allà vaig saber que em voldria dedicar tota la vida a la interpretació, a ser actor. El que recordo pensar la primera vegada que vaig anar al teatre amb el col·le és pensar qui són aquella gent que estan fent aquelles coses, estan absolutament bojos i vaig pensar, m'encanta la història que m'estan explicant. Em va encantar.
Hola, la primera obra de teatre que jo recordo que em va impressionar, que jo tenia 13 o 14 anys, era a l'Escola de la Salle, i interpretada pels antics alumnes de la Salle, per tant ja eren una mica grans. I van fer Esquadra hacia la muerte d'Alfonso Sastre, una obra que passa en una trinxera, uns soldats que els ordenen mantenir la posició a pesar que saben que moriran, i tots aquells moments finals d'aquells soldats que acaben morint tot, efectivament, doncs et donava tota la gravetat i tota la brutalitat del que és una trinxera i el que és una guerra. Això a mi em va impressionar als 14 anys i ara em continua impressionant encara. Vaig anar al col·le a l'obra de teatre i eren els Tres Porquets al Teatre Regina i me va agradar molt. Doncs els meus records com a nen i adolescent al teatre es resumeixen en títols concrets: El cafè de la Marina, El supertot de Josep Maria Benet i Jornet, Els pirates de la Coll de Goma, El mètode del poliorama. És essencial, com a nen i adolescent al teatre, a mi m'ha despertat la meva passió per aquesta professió i per això m'hi dedico. No va ser el primer espectacle que vaig veure, però sí un dels que em va generar més impacte. Jo tenia uns 11 anys i va ser Flor de nit. I recordo perfectament el trajecte amb el meu avi Josep, que m'hi va dur, i com després, durant dies, vaig estar tararejant mentalment el tema principal de l'obra de Bagó i de Gom. A mi m'agrada molt com ballen i la llum. Sí? Sí. Tranquis, no us flipeu perquè, sí, hem de portar el teatre a les nenes petites, però també els adolescents, no? Sí, perquè, encara que tot el dia estiguem fent TikToks, ens agrada moltíssim que ens expliqueu històries. Exacte, i no és per fer pressing ni res d'això, però jo des que vaig al teatre fumo menys. Us ho juro, que sí, perquè amb els col·legues ens quedem parlant de la flipada d'experiència que acabem de tenir, no? Fem veure que no, però... Fem veure que no, però ens encanta que ens porteu al teatre. Sí. Just els meus pares em van portar a veure la sala Freiherr d'aquesta obra que és espectacular, em va flipar. Aka es diu, Aka. Guarda-ho, Aka. Doncs va ser brutal, a més m'encanta perquè ho fan en anglès ara. I ho fan en anglès i és una manera molt sana de treure l'assignatura de l'escola, no? Perquè ja em diràs tu quin pal, allà a la classe, al pupitre, amb els verbs irregulars, begin, began, begun, no? Cat, Sing sang su. Sing sang su, aquest bona hora. Speak, spoke, spoken. Ja, aquest bona hora. I a més ens vaig dir al meu viejo si podia conèixer l'actor perquè em va flipar. I ens vam fer supercol·legues. De fet ha vingut avui, es diu Lluís Febrer. Un fort aplaudiment, sisplau! És el meu crush. I l'he acompanyat del superdramaturg Dani Meyer. Un fort aplaudiment. Bueno, el cas és la història d'un adolescent que es diu Carlos, que explica el seu primer amor, però és adoptat i en aquest primer amor passa una cosa que no la direm perquè no farem spoiler i tot se'n va a pique. Aleshores, aquesta obra parla de racisme, parla del primer amor, de l'adolescència, la portem fent 4 anys i en anglès des de l'any passat, i aquest any tornarem i ara hem vist que ens podria fer una miqueta de Aka en anglès, no? ¿Tú sabes? Sí. Carlos. My name is Carlos. I don't know. I was told to come here by the English lit teacher, so here I am. No, I don't feel like talking. Yes, I'm hungry. Because I shouldn't be here. I mean, I'm fine. I am hungry. But it'll pass. No, I'm not a guy who gets hungry often. You only have one life, and you have to enjoy it. YOLO, bro. Your haircut is fresh, man. I'm a happy person. I'm 15, and I can't really complain about anything. I live in a house that's not too shabby. My parents do my head in like everyone rents, man. But we got great sometimes. I go to school, I get bored, and I go home. Then I hang out in the park with my mates sometimes. And do the homework that math teacher always gives us. Bueno, para, Lluís, perquè la gent haurà de veure-la. No la farem tota. Ja veieu que parla anglès.
Així que podreu venir a veure al febrer aquí al Poliorama. Us esperem. Moltes gràcies. Mimi, la teva té molt bona pinta. Però la que vull que em porteu és una obra basada en la pel·lícula West Side Story, que parla del racisme i de com els pares no ens entenen. Però què dius, flipada? West Side Story? Això no era un clàssic de Calderón de la Barca o algun d'aquests flipats del Siglo de Oro, però d'Anglaterra, una cosa així, no? Per més que... Shakespeare, tios. Ah, això, Shakespeare, ja, oh god. Tu ets el director, oi? Sí. Que ens pots explicar per què ens agradarà la funció? Sí, us ho explico, però primer és que he vingut amb la companyia. Ens deixeu que us la presenti. Nacho Carme, els Rodolets, el Déu Cardiner, el Romeu, Anna Barancheta, la Diana de Pau Escobar, el Joan Grossa i el Xavi Llunyà. Estàvem assajant el Prat, estem assajant el Prat. Realment el que veureu d'aquí una estona són les primeres imatges. Ningú encara ha vist res, cap imatge de l'espectacle. Estem assajant el Prat de Llobregat. I estem fent una versió del Romeu i Julieta, una versió a partir del text clàssic, amb una traducció nova del Yannick Garcia i amb una dramatúrgia del Joan Iago. I els de la Brutal sempre hem volgut, com va passar amb la importància de ser franc, amb el Don Joan, pensar en el públic jove per acostar els clàssics i dir, volem explicar-los, volem que aquest públic escolti les paraules, la poesia, el verb d'aquests grans dramaturgs que han arribat fins avui, però no volem deixar de pensar en el públic jove, que té uns referents diferents, que cada generació té uns referents diferents i volem posar el nostre punt d'atenció en això. Aquesta versió nova del Romeu i Julieta és una versió on posem l'accent sobretot en la història d'amor, però amb l'ús que fan aquests dos nanos joveníssims per explicar aquesta història d'amor, que és el poder que tenen ells de cop al saber que tenen dos cognoms de dues famílies absolutament enfrontades i que a través del seu amor poden arribar a canviar estructures noves. Una mica el que hi ha sobre la taula actualment, vull dir, com els joves, què ens poden ensenyar i què podem renovar i què podem fer nou entre tots plegats. A més a la companyia hi ha el Pau Escobar és professor i també us pot explicar per què podria estar bé venir a veure el Romeu i Julieta. Sí, hola a tothom, compis de curro. Realment, molt breument, moltes vegades a classe una de les coses que més em preocupa és com puc aconseguir que un alumne que tinc al davant, que està enganxat a les músiques del Morat o està jugant a l'ordinador, li pugui agradar la història del violí d'Auschwitz o de Nada de Carmen Laforet. Com aconsegueixo que l'alumne que tinc al davant s'enganxi això, no? I crec que aquest Romeu i Julieta que estem fent nosaltres parteix amb aquesta idea. Aquesta història va de dos xavals que s'enamoren en una situació molt complicada, en un entorn de violència xunguíssim i que, per davant de tot, intenten, a través de l'amor, juntar-se. I al final nosaltres, amb el David i amb la resta de la companyia, intentem treballar això, explicar aquesta història a través dels nostres referents, intentant escoltar molt també els joves. A mi em diuen boomer i tinc 26 anys, o sigui que flipes. Però partint a través d'això, a través d'aquesta honestedat, i crec que escoltar molt la realitat del moment i del present. I ja està, esteu convidats a veure el vídeo ara mateix. I com que tenim a la Julieta, que la tenim aquí, abans d'ensenyar-vos aquestes imatges, que us torno a dir que sereu els primers que els veureu, per cert, teniu una gran responsabilitat i és que això que diuen ara, tanta crisi dels públics, que potser és veritat, qui ha de fer el que ens va passar a nosaltres com a espectadors quan érem joves, que ens vam voler dedicar a això, que vam voler veure teatre, jo crec que sou vosaltres ensenyant i fent arribar als vostres nanos i als vostres nanes què significa anar al teatre i l'experiència teatral. Per tant, el gran monòleg que comença el Romeu i Julieta i després les imatges. Dues famílies d'idèntica noblesa a la vella Verona, on passa aquesta història, s'enfronten un cop més per una rancúnia encesa amb la sang del poble per única victòria. Nascuts d'aquests dos bàndols oposats, dos infeliços amants es donaran la mort i els seus intents de posar pau, fracassats. Només així a tots els seus donaran confort. En l'estona que la història serà dita, presenciarem el seu amor mortal i dels seus pares,
La còlera infinita, que només morint ells tindrà final. Pareu bé l'orella, i si res ens deixem, no patiu, que amb esforç ho resoldrem. Enseñes los dientes y ya no te hace gracia y no quieres más de mi corazón. Si ets filla meva, casaràs amb pare, si no, surt a pidolar, que moriràs a la intempèrie, perquè de mi et juro que no rebràs mai més res. Tot per aquest odi endimoniat dels Capulet i els Montagu, esteu malalts! Només per això que acabes de dir, no et penso perdonar. Inventa un nou malnom pel jove i savi Cupido que t'ha fet perdre el nord! ¡Julieta, desperta! ¡Julieta! ¡Ay, maldit sigui! No! I els cants que retronen damunt dels nostres caps no són de rosa. No, no. Dolça nit de front fosc, dona'm el meu Romeu. I quan ell mori, agafa'l i fes-lo bocinets en forma d'estrelles. Ens agrada molt que ens acompanyeu i us volem fer un petit regal. És el moment d'agafar de dins la bossa que us han donat el folletó d'Eòlia. Sí, el teniu tots? Sí? Sortegem un curs intensiu d'art dramàtic a l'Escola Eòlia. Tenim aquesta bossa i dins hi ha els números. Quan traiem un, el guanyador o guanyadora pujarà i ens farem una foto. Martina, redobles! I el número guanyador és... 314! Sí. Ara, com et dius? Soc la Marta, I de quina escola vens? dels Lluïsos. Aquest és el sobre on hi ha... I algú ens va fer una foto? Pot ser? Va, aquí.
cosina fa teatre a l'Eòlia. Està flipadíssima, li encanta. Ara us presentaré el Joan, que us explicarà que tenen un projecte que potser us interessa molt. Bé, bona tarda a tothom. Doncs des d'Eòlia proposem una activitat molt diferent a el que seria anar a veure teatre. Nosaltres proposem una cosa diferent, i és que els vostres estudiants facin teatre. Facin un taller actoral de 2 horetes, és un taller on tindran un tastet una mica del que fan els grans actors, les grans actrius, i llavors segurament pensareu per què els meus estudiants, si no els agrada el teatre, han de fer un taller actoral. Doncs, bàsicament per una raó molt important. Els actors i les actrius, quan es posen a la pell d'un personatge, bàsicament el que fan és això, vull dir, viure emocions que viurien altres personatges. I penso que és molt important que els joves d'avui en dia visquin el que són altres personatges. Visquin què és fer bullying, visquin què és rebre bullying, visquin què és ser un maltractador, ser feliç, compartir amb la família, perdre un familiar. Aquestes coses fan que els nostres joves d'avui en dia entenguin una miqueta més què és la vida i a respectar les persones i entendre per què les persones a vegades pensen d'una altra manera, i això fa que ells mateixos s'entrenin per la vida. Llavors sempre ens agrada dir a Eòlia que el teatre et prepara per la vida. Per tant, m'animo a que, si us ve de gust, pugueu compaginar el que és l'activitat d'anar a veure teatre amb que els vostres estudiants i les vostres estudiants visquin l'experiència durant 2 horetes de posar-se en la pell d'altres persones. En la cançó de Xiula ens parlaven de molts personatges i estaria molt bé que tothom es pogués identificar amb aquestes persones que són especials. Us animem a que convideu els vostres estudiants, però també, si voleu, podem fer aquest taller per docents, perquè si voleu tenir eines per vosaltres mateixos a l'hora d'afrontar les classes, si heu de fer alguna cosa, una activitat relacionada més amb el que és l'art dramàtic, el teatre, la dansa, doncs també us convidem a muntar un grupet. D'acord? Moltes gràcies a tothom i seguim. Molt forta, molt forta. I és que el teatre només són avantatges, perquè és una forma de desbravar-nos, de desconnectar, de somriure, de plorar també. I és que a més la bona estona que passem i els aplaudiments ens transmeten i ens poden durant tota la setmana, sí o no, família? A veure com aplaudim amb nosaltres? Sí! Què diu? Aplaudiments! Superconit que t'ensenya a fer la mà
Hi pot venir des del més gran de la família fins al més petit, i segur que s'ho passa superbé. Ana Rosa, vine! És la nostra dire. Explica una mica per què hem de portar a veure's. Primer heu de venir a veure perquè heu de conèixer aquesta meravellosa família que tenim, que és fantàstica, que és la Vinyet, l'Alba, el Marc, la Martina, l'Albert i la Violeta. Són fantàstics i l'any passat vam estrenar l'espectacle i la veritat és que va ser meravellós. Aquest espectacle va ser creat durant la pandèmia perquè teníem la idea que els nens estaven tots tancats a casa i hi havia un monstre fora que no els deixava sortir. I aquesta idea jo vaig trucar a la Maria Gelabert, vaig trucar al Marc Artigau, vaig trucar l'Adrià Fruitós de Brodes Bros i vaig voler fer un projecte per nanos perquè això és horrorós, i em van dir tots que sí, i vaig dir fantàstic. I llavors ens vam mirar aquest musical com un homenatge realment també al que estava passant, per això aquesta cançó és els aplaudiments, que és un homenatge, de fet aquells aplaudiments que fèiem als balcons, tots, quan valoraven el que estaven fent tots els sanitaris, però a més també el vam pensar com un conjur festiu, perquè després de tot el que ha passat poguéssim d'alguna manera allunyar-nos de la tragèdia i fer una festa. I aquesta ha sigut una mica la idea de l'espectacle que hem fet conjuntament amb tota aquesta gent. Per mi, sabeu que porto molts anys al teatre, alguns suposo que ho sabeu, ja soc de l'any de la Carracuca, però m'ha fet molta il·lusió perquè és la primera direcció que he fet jo. La primera direcció jo he fet d'actriu, he fet de productora, i ara aquesta vegada em vaig atrevir a dir, bueno, doncs jo vaig a fer aquest espectacle perquè em fa molta il·lusió que per primera vegada de Goll de Gom obri les portes als nens més petits. Sempre sabeu que hem treballat moltíssim per les escoles, ha sigut una vocació enorme, sempre per nosaltres que els nens vagin al teatre. Crec que d'això n'hem d'alguna manera viscut amb el públic futur que ens ha seguit i ha sigut molt valuós per nosaltres això, però en aquest cas els més petits no estaven inclosos i ha sigut fantàstic que pugui arribar a aquests que jo crec que no surten tant i haurien d'anar més al teatre, perquè des del primer moment els nanos haurien de tenir la idea que aquest llenguatge escènic és el seu llenguatge i poden entrar. O sigui que espero que els porteu a veure Vaimes Monstre i estaré molt feliç i tots nosaltres també. Moltes gràcies. Perquè això és el que ens passa amb ensenyament, que ni comen ni dejen comer. Estic fins al Home, que si ara comença abans preparat les classes, preparat-les tu, i després, és que fa moltes vacances, bueno, guapo, a mi ningú paga les hores extra de teatre, Que jo crec que, no, de veritat us ho dic, jo crec que el teatre hauria de ser obligatori, hauria de ser, dintre de l'escola. A mi no em paguen la feina de dramaturga que escric jo els espectacles, ho he posat dintre del programa educatiu, mira, la directora m'ho ha comprat, mira que voleu que us digui, he tingut sort amb això. Tampoc em paguen fer de directora perquè els dirigeixo jo els espectacles de l'escola. I tampoc em paguen fer d'actriu perquè substitueixo jo els nens, i de genolls, clar, perquè no és una diferència. I les tirites que em poso a les mans de la pistola de silicona, de fer escenografies, que el meu home es pensa que és una joguina, dic, no és una joguina això, no és una joguina. Tampoc me les paguen les tirites. El trimestre passat vam fer Maricel i vaig muntar un barco amb escuradents i amb cueres. Bueno. Ara un va llançar aigua i ja sabeu el que va donar el barco. Va quedar espectacular. Bueno, perdoneu, és que em faig parlar
i em lio. Bueno, doncs el Perro del Hortelano, jo vinc molt al teatre amb els meus alumnes. A vegades els pares fan racaner, però alguns s'enrotllen i deixen anar una mica de pasta. Vam venir a veure el Perro del Hortelano i els hi va agradar tant que van estar una setmana bordant. Jo contenta, una setmana que em sagnaven les orelles. Però no us l'explicaré jo, perquè jo sempre que explico alguna cosa acabo fent un spoiler. La meva paral·lela va estar una setmana sense parlar-me perquè em va preguntar per Game of Thrones i a mi, si no sabeu anglès, Joc de Trons, se'n va escapar al final. Bueno, millor que ho expliqui el Paco Mir, que és el director. Sí, ho farà amb paraules. No t'he sentit mai parlar. Què tal, Paco, com estàs? Parlaré. Ai, que susto! Com estic enfonsat. Enfonsat, del tot, perquè després de veure el Marc Artigau, que el primer que va veure va ser terrífic, i vaig quedar amb trauma. O sigui que jo no sé si podré superar-ho. Tot i que, com el guió de la gala l'ha fet l'Anna Rosa Sisquella, i tots sortint dient, oh, Maricel, oh, flor de nit, jo crec que ho ha fet a posta. No, estic despistat perquè fa 4 anys que vinc a aquestes gales per presentar espectacles i aquest any vinc a presentar un espectacle acabat, perquè fins ara sempre venia a vendre la moto i faré un espectacle molt bo, que serà molt bonic, amb uns actors esplèndids, i costaria. Una escenografia fantàstica. I aquesta vegada vinc a presentar 2 espectacles que estan acabats, o sigui que estic una mica que no sé què dir. No sé què dir perquè són 2 espectacles que pràcticament tothom ha vist. El Perro del Hortelano es van fer 5 funcions l'any passat i l'altre porta 5 temporades, que és la Brasa del Diamant. Del Perro del Hortelano, què es pot dir? Que és de Lope de Vega. Això ho diu molt bé. Más Paco Mir, una comèdia al quadrado, perquè Lope de Vega hem aconseguit que la gent rigui escoltant, no només que l'entengui, sinó que a més riguin de Lope de Vega. És una versió molt, molt adaptada, que és rabiosament clàssica, perquè quan es parla el vers, tal com deia la Brutal, es parla molt bé, i és rabiosament moderna, perquè estic jo per fer-lo de modern, encara que soc una mica també de la cara cuca, i és rabiosament divertida, i amb això hem anat de la mà de Lope de Vega i jo mateix. Què diu? Un vídeo, encara no, perquè encara no, jo sé com tu, ui, què passa amb el vídeo? Jo que tenia rotllo una vegada que em deixen parlar. Somos la compañía Vania Producciones. Bueno, somos parte de la compañía porque en total entre intérpretes y técnicos somos 28 personas. 32. Pues 32, de los cuales 30 no han venido. Pero no pasa nada, porque aunque no tengamos escenografía ni vestuario, la función la haremos igualmente, porque a ver, vosotros no tenéis la culpa de nada. O sea, que tenemos escenografía. Conceptual. Tenemos vestuario. De los 10 negritos. Tenemos actrices. 2 y estupendas. Tenemos algo de luces y de efectos de sonido porque el técnico de la sala se ha enrollado. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa de qué? ¿Que quién hace de Marqués? ¿De Marqués? ¿De Marqués? Uy, yo aquí no lo tengo apuntado. Pues que la haga Claudia López. ¿Yo por qué? Porque tú no estás haciendo nada en este momento, ¿no? Claro, es mucho mejor que lo hagas tú.
Oye, que son los de la compañía, que están aparcando, que si los esperamos para los saludos... Yo creo que a estas alturas ya la terminamos nosotros, ¿no? Que estas personas tendrán cosas que hacer. Bueno, sí, mejor. Pues nos saltamos la boda y nos vamos directamente al final. Ya no hay más que añadir. Pues ya no hay más que añadir. Todos son enhorabuena. ¿Qué os parece si... Claro, damos con licencia vuestra... Del perro del hortelano, fin a esta famosa comedia. Qui ha parlat? El del final? Mira, pix, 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 pop, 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 pix, pop, pix, pop. Només diuen els de pàrvuls. Pix, pix, pop. Noi! Mira, el de la concertada. Ploraràs després. Ploraràs. Sí, perquè ara... Ven i canvia la pantalla, que estarem aquí acabant-ho, però també aquells, vinga, a veure. Ara, et preguntaré sobre la rodoreda de l'examen i ploraràs perquè no t'hauràs enterat de res, de res. La rodoreda és la gran clàssica per excel·lència. A mi m'encanta. Jo visc a Gràcia, soc veïna d'allà al barri. I bueno, jo quan creu la plaça del Diamant, sí, perquè jo vaig a comprar els aguacates al bon preu. És l'únic lloc que els tenen bons, jo us ho dic ara. Si sou d'allà, fruitós, merda, bon preu, boníssim. Doncs allà els compro jo, que estan boníssims. Doncs jo a vegades creu, i me l'he llegit molt, perquè clar, com a vegades em poso els exàmens, doncs me l'he llegit molt i a vegades jo imagino creu per allà com si fos la Colometa. Ja sé que estic més a prop de l'edat de la rodoreda, però bueno. Que també aquesta noia pobra era tan desgraciada i tan pobra que no podia ni comprar aguacates, a vegades que ho penso quan estic al bon preu. Que també dius, escolta, rodoreda, escriu que es mengi un colom de tant en tant. A veure, els d'ara no, que són rates amb potes i amb bales, però els de llavors no estaven tan intoxicats, oi que sí, Paco? Paco? On eres? Estava berenant. Ah, perdó molt, perdó. Vale, no, explica tu, perdó. Em preguntaves que estava berenant? Ai, que estaves berenant? Ets una capsa de sorpresa. Sí que menjava coloms, la colometa. Bueno, la colometa, la plaça del Diamant, fa 5 anys ja que està funcionant. És un espectacle que es va fer aprofitant el tricicle, no sé quin és el tricicle l'últim, amb tota l'escenografia, i va ser molt fàcil muntar-ho perquè estava tot el tricicle, tota la tècnica del tricicle darrere, però hem sapigut portar-lo sense tenir tota la parafernàlia del tricicle, i tenim un espectacle que està funcionant molt bé escolarment. Jo vaig estar fa un mes veient-lo i realment els nens estan mirant-lo entusiasmats, i l'aplaudiment final, hi ha el silenci, que és el millor que es pot desitjar en un espectacle escolar, i l'aplaudiment final rodoníssim. És un espectacle que és d'Eòlia, es va fer com a treball final d'Eòlia, aquesta escola que algú, el 314, ha guanyat el premi al curs. I amb 7 actors que s'han fet l'espectacle seu, ja pràcticament ja cada any venen a fer el programa, i que està sustentat per 2 actrius que fan una única colometa, que són realment espectaculars. Avui, com tothom sap de què va la plaça del Diamant, fem l'espoiler, farem el final de l'obra amb la colometa que acaba al final, la Núria. Gràcies. I mentre pensava així, van néixer les olors i les pudors, totes empaitant-se. L'olor de terrat amb coloms i la pudor de lleixiu, que quan vaig ser casada vaig saber quina mena de pudor era. I l'olor de sang, que ja era com un anunci d'olor de mort. I l'olor de les piules, aquella vegada a la plaça del Diamant. I l'olor del mar, tan forta. Per què de les pudors en diem pudors i olors de les olors? Per què no podem dir olors de les pudors i pudors de les olors? I em va venir l'olor dels nens quan eren petits. I l'olor dels llençols, plens del meu cos i del cos de l'Antoni. Aquella olor de llençol cansat, que va xuclant l'olor de la persona. I l'olor del gra, i el de l'ampolla de sal fumant. Vaig agafar el ganivet i vaig sortir de casa. I em vaig posar a caminar fins a arribar davant de la meva primera casa. El carrer era lleig, i la casa era lletja. Quan vaig mirar l'aire, vaig veure en Quimet, que enmig d'un camp em donava una floreta blava i després es reia de mi.
Volia pujar dalt, fins al meu pis, fins al meu terrat. Havia entrat per aquella porta feia molts anys, casada amb en Quimet, i n'havia sortit per casar-me amb l'Antoni i amb els nens al darrere. La porta estava tancada. Quan anava a clavar 2 cops de puny a la porta vaig pensar que faria massa soroll. Llavors, amb la punta del ganivet, vaig escriure a la porta Plometa. I vaig sentir com un vent de tempesta s'arremolinava per dintre i amb els braços davant de la cara per salvar-me de no sabia què, vaig fer un crit d'infern. Ah! Un crit que devia fer molts anys que duia dintre. I amb aquell crit, tan ample que li havia costat de passar-me pel coll, em va sortir de la boca una mica de cosa de no res, com un escarbat de saliva. I aquella mica de cosa de no res que havia viscut tants anys tancada dintre era la meva joventut que fugia amb un crit que no sabia ben bé què era. Vaig tornar a casa i em vaig ficar al llit. Al llit estava calent com la panxa d'un gafarró, però l'Antoni tremolava. Li vaig abraçar pel pit. Li vaig entortolligar les cames en les meves cames i els peus en els meus peus. I amb el cap contra la seva esquena vaig pensar que no volia que se'n morís. I li volia dir tot el que pensava més del que dic i coses que no es poden dir i no vaig dir res. Abans de dormir-me, mentre li passava la mà pel ventre, vaig topar amb el melic i li vaig ficar el dit a dintre per tapar-li, perquè no se'n buidés tot ell per dir, perquè cap bruixa dolenta no me'l xuclés pel melic i no em deixés sense Antoni. I quan em vaig despertar d'un son de pedra, em vaig recordar que a l'hora del casament havia plogut fort i vaig pensar que a la tarda al parc potser encara hi trobaria algun toll d'aigua pels caminets. I a dins de cada toll hi hauria el cel. Un cel que de vegades un colom esbarriava. Un colom que tenia set i sense saber-ho esborrava el cel de l'aigua amb el bec. Uns quants coloms que baixaven de les fulles com llampecs, es ficaven dins el toll, s'hi banyaven estarrufats de ploma i barrejaven el cel amb fang i amb becs i amb ales, contents. Per fi, ocells contents. El meu primer cop al teatre va ser amb l'institut i vam anar a veure una obra que es deia El banquet de Plató, dirigida per Iago Pericot. Jo em vaig quedar morta perquè durant l'obra sortia un tio amb pilotes i clar, era, jo crec que no de les primeres vegades, però em vaig quedar impactada per aquest senyor. El meu primer record teatral és una història on hi apareixia un personatge que es deia la balena Lena. I a partir d'aquí, tots els meus peluixos que han estat relacionats amb animalons sempre han tingut noms similars. La balena Lena, la granota Ota o la tortugueta Eta. Jo tenia 10 anys i el primer espectacle que vaig veure va ser Els pastorets al poble de Cardedeu i vaig quedar impressionat perquè hi havia els pastors, els dimonis, les trapes, el foc, l'àngel que volava i vaig dir, això m'agrada, jo de gran m'hi vull dedicar. En especial doncs, recordo anar a veure l'obra Pirates de Degoll de Gom. Amb 15 anys, feia tercer o quart d'ESO, l'any 98, amb una entrada de 1.600 pessetes, i que vaig sortir meravellada amb el Carles Sabater de protagonista. Inclús a la sortida vaig comprar el mocador de Pirates, però sé que el tinc, però no l'he trobat. Era muy pequeño y me llevaron a ver la obra del Patufet y subí al escenario, tuve una sensación muy bonita, me encantó, estaba súper contento. Hola, la primera vegada que vaig anar a veure teatre de petit va ser al teatre justament Poliorama, amb qui i amb l'escola. Recordo que vam anar a veure una obra d'Adolfo Marsillac. L'Adolfo Marsillac era un actor impressionant, era una estrella de l'època, era un actor molt prestigiós i me'n recordo molt bé perquè a més em va tocar al pis de dalt i era una obra, es deia Sòcrates, era una tragèdia grega,
una obra fantàstica que em recordo que em vaig divertir moltíssim. A vegades encara hi penso i ostres, quan ho revisqui això, doncs me'n recordo bé. I vaja, jo crec que és la millor manera de començar a aficionar-se al teatre, no? Anant-hi amb l'escola al principi, i si és amb una tragèdia grega, doncs ja, aleshores, és meravellós. Així és que us convido a anar sempre al teatre, a veure tot tipus d'obres de teatre, inclús una tragèdia. Fui a ver una obra del poeta y dramaturgo cubano José Martí y me encantó, me gustó tanto, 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 que al otro año me presenté a un festival de teatro con 6 añitos y empecé a vivir la magia del teatro haciéndolo. El primer record que tinc així d'anar al teatre de petit i amb l'escola va ser quan vaig anar a veure Boscos endins, el musical, i tinc la sensació que va ser una experiència que m'ha marcat per tota la vida i que realment em va fer néixer la passió que tinc avui pel teatre. No sé molt bé si va ser al Teatre de Girona o a Figueres, però sí que recordo que va ser una obra que es deia L'illa del tresor d'en Flynn, que apareixia un pirata que l'actor, per simular la pota de pal, amb un arnès es lligava el peu a darrere el cul. I sé que això em va impactar moltíssim. Va ser la primera llavor, perquè llavors tota la vida he estat enganxadíssima al teatre. És superimportant, el teatre escolar. Que no l'he suspès el nen, no, perquè no es pot suspendre ara. Jo l'únic que us estic dient, a tu i a la Marga, que amb el Pol heu de reforçar la lectura per la nit, sí, llegim bé. És una escola viva, no estem en fitxes, m'entens? O sigui, no podem... Perquè va fluixet de lectoescriptura, mira, què vols que et digui? És així, no, tranquil. No tenim quaderns de l'Abacus, no? Has d'anar a l'Abacus i comprar-ho. Exacte, vale, adéu. Sí, jo també necessito vacances. Adéu, adéu. Ui, de veritat, els pares és que són pitjors que els nens a vegades, Ningú no m'havia explicat que això era tan complicat. Les classes i alumnes, quins reptes tan grans. Ser mestra, jo sóc una mestra excel·lent. Faig més del que es creu suficient, però sento que fallo, que no ho faig gens bé. Ser mestra, m'enfonso en programes i en projectes educatius, em calen perfectes no són de veritat. Que si el 25%, que si el canvi de currículum, que si ara no els podem suspendre, que si el racisme no de veritat, És que estic fins al Carpesano i us ho he dit abans, fins al Carpesano. Per què ens fan la guitza i no ens demanen ni l'opinió, que no ens avalin? Perfectes no són de veritat. Que no? Les mestres perfectes no són de veritat. Ai, que bonica que ets, gràcies, filles. Dues he tingut. Tu podries
sobre, no? No, allò que siguin ells els que convencin a les vostres mestres perquè us hi portin, no? És que el teatre... Hola, som l'Helena Baguer I en Siddhartha Vargas, del Pot Petit, un grup de música dedicat a la creació i producció artística per a públic familiar. I us animem a venir a veure el nostre concert al teatre amb els vostres alumnes. Un concert molt participatiu en el qual els infants són una part activa de l'espectacle en tot moment. A més, les nostres cançons apropen els infants a diversos temes relacionats amb les emocions, els valors de l'amistat, la vida quotidiana, la diversitat, els rols de gènere, la creativitat... Tot això ho fem a través dels personatges d'en Pau, la Jana i els titelles que ens van introduint les diferents cançons, a més de la nostra estimada Melmelada Band, un total de 9 intèrprets a l'escenari. Cada cançó ens pot servir per, abans o després de l'espectacle, tractar alguna d'aquestes temàtiques que acabem de comentar. Creiem que és molt important que els infants puguin viure la gratificant experiència d'anar al teatre des de ben petits. En el nostre cas, com us hem dit, veureu un concert amb molts músics en directe i gran varietat d'instruments. Bateria, guitarres, baix, violí, teclats, instruments de vents com el trombó, la trompeta, cantants... Així doncs, volem que aquesta experiència sigui inoblidable i que tinguin ganes de tornar al teatre. Comencem a crear espectadors crítics, atents, respectuosos i compromesos amb la cultura. I per últim, i no menys important, perquè serà una estona de diversió i alegria assegurades, amb unes cançons que tenim la sort que formen part del dia a dia de molts infants, gràcies precisament a les escoles i a totes les famílies que ens escolten. I per tot això, us esperem al nostre concert. Fins aviat! Adeu! Bona tarda. Jo sóc infermer, sóc el pare d'aquestes criatures que heu vist per aquí. I mireu, jo us he de dir que en aquesta família a mi no em fot cas ningú. Amb l'únic que me'n surto és amb el teatre. Que les petites s'enfaden? Cap al teatre. Que els adolescents estan insuportables? Cap al teatre. Que la meva dona està corregint exàmens i no gira rodó, perquè ja l'heu vist, que no gira rodó. Passa cap al teatre. No, a mi és que el teatre m'encanta, Jo soc d'un grup de teatre amateur, I ara estem preparant un musical futurista, sense gènere i fluid, del gran clàssic català No em toquis la flor. Sí, no, és que volem fer la competència aquests de Terra Baixa del Llop, no, que se'ls han pujat una mica els fums. No, però ara estic aquí per presentar un altre èxit del teatre català. No, jo no diria un èxit, diria un fenomen. És el mètode Gronholm, que torna amb un nou repartiment i ens ho explica el Toni Albaladejo, que és el productor de l'espectacle. Gràcies. Doncs mira, el mètode Gronholm no és el clàssic que deia el Paco, Lope de Vega ni la Rodoreda, però és del Jordi Galceran. El Jordi Galceran, que és l'autor que més s'ha representat a Catalunya, que ha visitat 60 països amb aquesta obra, a cada país feien un idioma diferent, i ha fet més de 2 milions d'espectadors. I nosaltres tenim la sort d'haver tingut la producció del mètode Gronholm aquí, en el Teatre Poliorama, 6 vegades. Vull dir que va ser fa 20 anys, en el 2002, que es va estrenar en el TNC. És una obra que ha passat per totes les possibilitats d'èxit agudes i per a bé, com deia aquí el meu company. El que jo us vull dir és que no us ho perdeu i sobretot porteu els nens, porteu els joves, perquè si alguna cosa estan fent a l'escola és aprendre a ser millors persones, a educar-se i arribarà un moment que és el moment de ser competitiu, competitiu a la vida, competitiu en la feina, i d'això va l'espectacle, anem a fer un càsting, anem a fer una prova de treball i veureu lo dur que és. I ara us deixo amb els actors que estan filmats. Què tal, com esteu? Ens agradaria molt que portéssiu els vostres alumnes perquè és un text imprescindible, un clàssic modern, l'obra més representada de l'autor català Jordi Galceran. I perquè un dia deixaran de ser alumnes i s'enfrontaran a la vida professional, i aquesta obra és un bany de realitat sobre la competitivitat en el món laboral.
També l'espectacle ens dona eines per reflexionar sobre el paper de la dona i d'altres gèneres en l'empresa i en el món laboral. I o sigui que és absolutament vigent. I perquè és una gran comèdia, té un ritme trepidant, és com un gran thriller que t'atrapa i al mateix temps et diverteix. I perquè és una d'aquelles obres que et fan estimar el teatre. I ara sí que us he de dir que això em fa molta il·lusió, perquè he de dir que el Teatre Poliorama tindrà l'honor d'estrenar un musical de creació en català. I sabeu qui fa la música? Si us dic ai, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Algú sap? Els Amics de les Arts, sí! Que ja tinc les entrades! Perquè sóc fan dels Amics de les Arts. A veure, és un espectacle que serà la bomba, té molt bona pinta. Han presentat un tema de l'espectacle que es diu Crec que podria odiar-te, que fa una cosa així com crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. Jo li canto a la meva dona però ella no ho entén. Crec que podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant. I tenim aquí en Jordi Celles, que ens presenta l'espectacle i és el seu productor. Bona tarda, m'he quedat una estona d'esquena perquè veiéssiu l'ideal, Centre d'Arts Digitals, que depèn de quan, portem un barret i un altre. Avui hem presentat Dalí, l'experiència immersiva que l'estrenarem al setembre, també és perfecte fer la combinació, anar al teatre al matí i a la tarda, si veniu de fora, cap a l'ideal, a veure Dalí. Pares normals és una obra, és un espectacle musical molt divertit que comença amb uns pares que es moren. És així. I esdevenen això, paranormals. O sigui, és un noi que té 30 anys, que es diu Aran, que està en aquell moment de la vida en el qual pensa que no hi ha res que lligui a la seva família, no hi ha res que lligui al seu pare i a la seva mare, que realment tot el que han fet no l'ha resultat positiu o esperançador, i de cop i volta quan ve a dir-los que se'n va per sempre, doncs passa aquest tràgic accident. Un accident que provoca que ell hagi de fer-se càrrec de tot allò, de tot aquell buit que deixen quan unes persones ja no hi són. El que passa és que quan ell arriba a casa, el seu pare i la seva mare estan allà, en forma de pares normals. Aquests pares normals no el deixen anar perquè consideren que el nen encara és massa petit i no el poden deixar sol, o sigui, no està preparat per enfrontar-se al món, quan ell considera que sí. Quan és el moment de deixar anar, de deixar anar els pares, de deixar anar els fills? Aquest és el tema de Pares Normals. Un espectacle que, a més, és produït per minoria absoluta, és un espectacle que compta amb 14 cançons inèdites dels Amics de les Arts, o sigui, no és un jukebox de grans èxits dels Amics de les Arts, que en podríem fer, i n'hi ha moltes, però no, els amics han desitjat fer una obra 100% nova, amb cançons creades per l'ocasió, una obra musical, amb tot un cast que encara veureu i que escoltareu probablement el que serà una cançó que continuareu cantant quan sortiu del teatre, perquè tots els que hi estem treballant en la producció la tenim enganxada, que és aquesta que ens explicava ara l'Albert, de Crec que podria odiar-te. Els veieu ara en un vídeo. Moltes gràcies. Neix en un camerino del Palau de la Música el novembre del 2018. Volíem fer una història de zero, que fos original, pròpia, on hi poguéssim intervenir també com a escriptors, i així ho hem fet. I són 14 cançons escrites, diguéssim, com si féssim un disco, amb la mateixa intensitat o més. Jo vaig arribar quan la història estava feta, les cançons estaven fetes i la producció estava engegada, i vaig dir que sí de seguida. És un musical català, fet en català per gent d'aquí, i que pretén fer una cosa diferent, no ser el típic musical de tota la vida que podem importar, sinó crear un musical mediterrani nostre, viu, amb colors. Pares Normals parla de la família, i aleshores el que fem és un viatge generacional. El meu personatge és l'Aran. El meu personatge es diu Laia. Jo fujo de les veus que al meu voltant. A mi crec que Pares Normals parla sobre la relació que tenim tots amb els nostres pares. Parla de la imprevisibilitat de l'amor i de com aquest amor que a vegades no sentim pels nostres progenitors, doncs és perquè no l'hem redescobert dintre nostre. Parla de coses que tots ens han passat, perquè tots hem tingut pares. Tots ens hem enamorat, tots ens hem desenamorat, hem sentit ràbia pels pares, els hem trobat a faltar. Sí, no només va dedicat als pares, que evidentment qui més qui menys és pare, sinó als fills, que això tothom ho és, de fills. No?
podria odiar-te, crec que podria odiar-te tant, crec que podria odiar-te. Nosaltres volem que la gent surti vibrant, que la gent surti cantant. És una comèdia musical, perquè volem que la gent s'ho passi molt bé, s'emocioni, rigui, plori. Un musical que celebra la vida i l'amor. Està tothom convidat a la festa. Potser et semblarà una mica estrany que t'ho digui aquí ara, quan encara no sabem si... Què va? Digue-ho, digue-ho, digue-ho. Jo no vull tenir fills. Jo tampoc. Portar un fill al món és un acte... Profundament narcisista, és condemnar-lo al buit, al vertigen, és... És un acte d'egoisme. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te. Crec que podria estimar-te tant. Crec que podria estimar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. Crec que podria odiar-te. Crec que podria odiar-te tant. I ara volem fer un agraïment a tota aquella gent que ajuda al teatre. Aquella gent que ajuda al teatre desinteressadament perquè sí, perquè creuen que el teatre és important i perquè volen ajudar a la cultura del nostre país. És el cas de la Casa Ametller, que ens ha regalat una panera per poder sortejar amb tots vosaltres. A més, tenen un programa pels nens perquè puguin menjar amb molta salut, oi que sí? Sí. I ara anem a procedir al sorteig de la panera. A veure, traieu els fulletons de la Casa Ametller, crec que teniu un número per aquí. La panera és producte de qualitat, Aquí el gènere és molt bo. A veure, què podem trobar per aquí? Tenim sardines, musclos, oli, espàrrecs... L'Anna Rosa Sisquella diu que el pernil dolç és molt bo. Salat. Salat. A veure, tenim el número punt? Doncs va, procedim al sorteig. Qui traurà la... Jo mateix. A veure... L'afortunat o afortunada és el número 207. 207. Que puja, sisplau, qui és? 207? 207, algú té el número 207? S'ha anat. I què hem de fer ara? O ens la quedem nosaltres? No, va, traiem un altre número. A veure si amb aquest tenim més sort. El número 8. El número 8, l'afortunat, mira que vaig fer. Podríem anar més de pressa també, Està amb la bossa, no sé què fa. A veure. Vinga, un aplaudiment. Com et dius? Xavier, doncs t'ha tocat aquesta panera? Estàs content? Què més? Ens farem una foto. Una foto amb el Xavier. Direm, Ametller...
millor te la guardem, Tu ara baixes a baix, te la guardem i després la vens a recollir ràpidament, d'acord? Vinga, gràcies a tu. Passa. Agafa les escopelles. Agafa les escopelles. Alegria que passa. Això és el que sento jo quan arriba a les 5 de la tarda. No que veu rebentats i rebentades? Jo, mira, la veritat, ja m'han passat a primària, estic millor, perquè a P3, P4 i P5 tenia les lumbars destrossades i les varius com cucs de seda. Cada cop que porta les fulles aquelles de parra, faig aquest fàstic i dic, ai, sempre tinc les varius velles. Bueno, jo us he de dir que l'any passat, i a part de l'equip de l'Alegria que passa, que també vam fer Mare Mar l'any passat, no sé si la veu veure. Ah, molt bé, molt bé. El del final no ha contestat, ara sí que estàs calladet, Bueno, han fet una cosa molt xula aquí. Han agafat un text clàssic del Rossinyol i la barrejaran amb una cosa contemporània, amb dansa. A Mare Mar ja ho van fer. Jo vaig sortir d'allà i vaig dir, saps què? M'apuntaré a classes de dansa. M'he apuntat a Zumba. Mira, us faig un tros de contemporani que vaig a l'espectacle que se'm va quedar gravat. Mira, fa així. És molt important la balança. I això és de hip-hop, és el punt de seda. Això ho de treballar. Després va així, i si tens plomes va molt bé, perquè ho pots jugar. Ara se suposa que m'han de tallar però no surten. De tallar-me però no... Ah, vinga, noia! Hola, ja torno a sortir jo, però aquesta vegada com a productora, perquè l'Alegria que passa efectivament serà un musical de creació, també. Sortosament al programa n'acollirem 2 catalans de creació. Llavors, aquest musical, ara us posarem i tindreu també la primícia d'un tema que encara és una maqueta, perquè estem en aquell moment que es diu Work in Progress. El meu anglès és fatal, no és com el del... I llavors, en aquests moments estem preparant, fem els càstings justament la setmana que ve, perquè l'estrenarem a finals de febrer de l'any que ve. Però, com que ja estem treballant, perquè un musical, sabeu que és un any de preparació, és un any de començar a fer els guions, les adaptacions, i llavors en aquests moments tenim alguns temes i aquest és una primícia d'un primer tema de l'espectacle. Benvinguts al meu poble, poble gris, poble random com qualsevol altre. Un de tants i tants pobles, pobles habitats, però poc habitables. I que inevitablement atrapats entre 4 carreteres porten una vida sense llustre ni rastre de res destacable. I que inevitablement per excés d'atur, per excés de feina han perdut el tren del moment. I una font d'apatia els adorm i els frena. I qui ens despertarà? I qui ens despertarà? I qui ens despertarà? I qui ens despertarà? Benvinguts al meu poble, benvinguts al poble gris, benvinguts al meu poble, poble gris, poble gris. La vida et passa pel davant, però igual que passa ja s'escapa. Per molt que allarguis fort les mans, igual que el fum el dia escampa. I no saps si és dilluns o dimecres, i el dijous és igual que el dimarts. I no saps com arriba divendres, i dissabte i diumenge moral. I no saps com sortir de la roda, i no saps com sortir de la roda. I no saps si potser aquesta roda un dia es trencarà. La vida et passa pel davant,
s'escapa, per molt que allarguis fort les mans, igual que el fum el dia escampa, i no saps si és dilluns o dimecres, i no veus res més que dies grisos, i no saps com arriba divendres, i no saps per què la vida passa. Benvinguts al meu poble, qui sap si és gris només pel fum. Benvinguts al meu poble, un altre dia sense llum, i que ens atrapa i no ens deixa marxar, si només ho és per la boia, i que ens atrapa aquest aspirar, la roda del poble gris. I qui pot despertar a tot un poble que s'ofega, i qui ens despertarà? Benvinguts al poble gris. Andreu Gallent és el compositor, l'Ariadna Peia, que és la coreògrafa, i el Marc Rossi, que és el dramaturg i el director, us ho explicaran bé, però sobretot m'ha dit que digués que és una maqueta, això, que és una maqueta que està. Que us ho expliquin ells, que estan treballant molt i tots molt de valent. Doncs res, gràcies, Ana Rosa. Res, em deixeu treure la xuleta, per favor, allà l'he perduda. Sí, diguem que el que estem perpetrant és una adaptació, ja hem dit, una adaptació d'aquest clàssic de Rossinyol, L'alegria que passa, per convertir-lo en una faula contemporània amb estil completament d'avui dia. Diguem, el que fem és agafem... Podríem dir que, per exemple, tots els alumnes que s'hagin llegit com a lectura obligatòria aquest text a la classe de llengua i vinguin a veure l'espectacle, podran veure l'adaptació completament actual que hem fet. Una adaptació on el subratllat, diguem, el protagonisme està en la música d'avui, el senyor Gallent, i la dansa d'avui de la senyoreta Nia Capella. I aquest és el gran què de la nostra proposta. Per exemple, sense anar més lluny, el que heu vist comença amb un tema que és completament rapejat, però és extret d'unes proses del Rossinyol que poc diries que es podrien rapejar, doncs sí, es poden rapejar, diguem. Això és la mostra d'on volem arribar i d'on estem arribant, que ja tenim uns quants temazos al forn. L'argument de L'alegria que passa és senzill, és en aquest poble gris que ja us hem presentat, arriba una companyia d'artistes per portar l'alegria. En aquesta companyia una cantant, la Zaira. Llavors el fill de l'alcalde, el Joan, que només vol que fugir d'aquest poble, s'enamora o es queda completament obnubilat per Zaira, que en el fons està farta de sempre estar voltant i anar sempre de bolo i bolo, i el que voldria és quedar-se sempre en un lloc, i cada dia despertar al mateix lloc. Llavors són els contraris, cadascú desitja el que l'altre vol, que és un dels tòpics modernistes, que explica la peça. I a partir d'aquest argument, aquest voler, aquest desitjar el que l'altre té, és el que porta a tots els personatges a l'acció. Això seria un petit resum. I ho volem fer molt bé i amb el millor gust possible que està passant. I passo la paraula al mestre Gallent. Sí, una de les coses que, a part d'aquesta aproximació del llenguatge, d'un clàssic que volem fer amb L'alegria que passa, és un espectacle que tindrà 9 persones damunt de l'escenari, que són 9 persones que actuaran, cantaran, ballaran i tocaran ells els mateixos instruments. És a dir, és un espectacle absolutament multidisciplinar on tot es barreja i, com he pogut sentir amb aquesta primera maqueta, la sonoritat també ja és electrònica, és a dir, que hi ha molts elements de la música d'aquest espectacle que no seran simplement acústics, sinó que amb aquesta voluntat de fer un llenguatge absolutament del segle XXI i la circumstància de tenir només 9 persones damunt l'escenari, doncs farem aquest híbrid entre música acústica i música electrònica. I una part fonamental d'aquest espectacle serà el moviment i la dansa.
Doncs els llenguatges escènics seran tota l'estona des d'un prisma supercontemporani i la dansa també. Barrejarem dansa contemporània amb danses urbanes una mica i dansa teatre. És una mica la dansa al servei de la història, del que vull explicar, al servei de l'emoció. La idea és convertir aquest clàssic, o sigui, partint d'aquest clàssic, trobar un espectacle que tingui un ritme trepidant, que sigui superemotiu i que aquesta llavor d'aquesta història arribi des d'un lloc molt actual. Seria com això. Doncs ja veiem com aquest equipazo heu de venir a veure-ho segur, perquè serà una feinada i crec que mereixem que vingueu. Vinga. Està sent una balada molt animalista. O sigui, el rossinyol, la colometa, el perro de l'hortelano i ara els ocells. Us dic jo que us ho passareu millor al teatre que al zoo. Els zoos haurien de tancar, estan tots els animals allà tancats. A més que és millor venir al teatre a veure històries i emocionar-te o estar mirant com els micos es rasquen el cul els uns als altres durant una hora, no té cap sentit. Jo vaig venir a veure els ocells l'any passat, i ara fa un any que no vaig amb el meu company sentimental, amb el Daniel, al teatre. També fa un any que no tenim relacions sexuals, perquè hem fet colecho fins ara. Esclar, ja se t'acaba tot, la passió i tot, entre la rentadora, la rentavaixelles. Total, que jo vaig veure l'espectacle i vaig dir, escolta, vaig a fer un espectacle en aquesta línia que em van inspirar molt, acompanyar la Calòrica, i soc fan absoluta, des de Cou pràcticament, abans que existissin, i vaig escriure un espectacle per P3, P4 i P5 que es deia La polleta lila. Quan la directora em va censurar el títol, escolta, perquè era polleta, poll-polla. Ai, clar, no ho entenc. Un moment, no et pensis del personal, que hem de portar a veure els 6 nens al teatre i encara s'ho pensaran. Bueno, escolta. Bueno, em sentiu? Sí, gràcies. Bona nit. Perdoneu, No em toquis, no perdoneu que us interrompi d'aquesta manera. És que jo només volia dir que... Bé, clar, crec que no em coneixeu en persona, vull dir, soc el capitalisme. Sí, però no el sistema econòmic, no el sistema capitalista! No. Soc el capitalisme. El concepte filosòfic, la idea. Bé, jo només volia dir que jo no volia, que jo no em referia. És a dir, a veure, jo vaig tenir la idea, d'acord? I em va semblar que era bona i la vaig explicar, doncs, a la gent. Un dia em vaig trobar a un senyor, a un pagès, que estava trist i li vas demanar què li passa? I ell em va dir que se l'havia cremat la casa i que només tenia una vaca, que no li havia quedat res més. I jo li vaig dir, bé, ha pensat que si a més de la vaca tingués un toro, la vaca i el toro podrien tenir més vaques i vostè podria tenir més llet? I ell es va quedar així com pensant i em va dir, el veí del costat té un toro, si el mateix podria quedar amb el seu toro i així jo podria tenir més vaques i així podria tenir més llet. I jo li vaig dir, no cal que el mati, no. Vostè posseix un actiu del que es pot desprendre a canvi d'un benefici. Pot fer servir aquest benefici per adquirir el toro del veí. I ell em fa, clar, puc obligar el meu fill a casar-se amb la filla del veí a canvi del toro. I li vaig dir, no, per què? Per què ningú ha d'obligar ningú a casar-se? I ell em diu, home, doncs, perquè estem al feudalisme, oi? No, pensi-ho. És molt més simple. Vostè ven la llet de la seva vaca i amb el que en tregui compra un toro. Punt. Després em trobo la vaca, ja tal. Jo li vaig explicar això al senyor, al pagès, i ell... Jo vaig tenir la sensació que m'havia entès. Però no em va entendre. I és que no em vau entendre. A veure. Jo no li vaig dir al senyor en cap moment, per què no agafes la llet de la teva vaca,
la barreges amb aigua, la vens a meitat de preu i fas fora els altres venedors de llet al mercat. Jo no li vaig dir, clar, així a mesura que ells vagin quedant sense recursos, tots hi pots comprar les vaques i pagar-los un sou ridícul a canvi de que ells vengui la llet de les teves vaques. Això està bé perquè, tu no hauràs de fer res. Bé, no tindràs competència i sé, com que treballaran tots per tu podràs anar reduint progressivament les seves condicions salarials i es podràs exprémer, fins que arribi un dia que no es puguis exprémer més. I el dia que no es puguis exprémer més, el dia que s'hagis convertit en un exèrcit d'ansiosos addictes al Red Bull i al lorazepam, agafes les teves vaques, i te les emportes a Bangladesh, que te les munyin allà, i tu mentrestant, doncs no ho sé, descanses, o et fiques uns quants anys en política, et fas ministre d'alguna cosa i negocies amb empresaris, rebaixes impostos, desregularitzes l'activitat comercial, privatitzes la puta llum del sol i quan te'n cansis et fas d'un consell d'administració i aleshores te'n vas a veure el teu veí, el que tenia el toro, i li dius, ei, t'ofereixo 5.000 al mes, què me'n dius? Per la meva granja, no, pel ventre de la teva filla i fas que la seva filla engendri els teus fills, que els seus fills netegin, cuidin, alimentin, protegeixin i entretinguin els teus, que els seus fills treballin pels teus tota la seva vida i que els admirin, els idolatrin, els envegin i també que els odin, però que després, quan facin programes sobre ells a la tele, que els mirin i que diguin, però si en el fons són com nosaltres, però que sàpiguen que no ho són, que mai ho seran, perquè sempre hi haurà uns que mullen les vaques i uns altres que es beuen la llet. Jo no vaig dir això en cap moment. No. Vens la llet i amb el que en treguis compres un toro. Punt. Jo només volia ajudar aquell home, ajudar-lo a ser feliç. Només volia que fóssiu més feliços, però em sembla que no, que no està funcionant com jo m'esperava i que em sap greu de debò. Us ha molestat molt, vull dir, perquè és molt de fotre la xapa a ell, Bé, no passa res, ja ens l'emportem, oi que sí? Ja està, ja ha passat, no li passa res, està bé, moltes gràcies i perdoneu, s'emportarà aquest val regal que és una habitació prèmium per una nit, ara sí que escolteu, amb dormir i esmorzar, entrada al Silence Spa 2 hores, per qui no sàpiga anglès, Silence Spa en silenci. 2 menús degustació al Petit Drac amb beguda inclosa i Sant Jordi Boutique Hotel, restaurant gastronòmic al Drac, que aquest és el fill de la Ruscallera, que no me'n recordo. Raül Balam. Balam. Alim Balam. Vinga, mireu quin sobre. És cara que són diners, el reciclat. És allò que fan els tallers d'aquells de triturar papers. Mira. Vinga, a veure, Mane Inocente, la meva. Això, traieu els paperets. Vinga, vamos, Sí? Va! Ui! 78! Qui té el 78 com l'hagueu perdut? De veritat? A dalt estàs, però vinga, noia, que tens un rato per baixar ara. Però ràpid, valenta! S'ha passat una 100?
Sembla divendres avui, no? Esteu com de nit, a aquesta hora esteu sopant i dormint. Una sèrie de Netflix, aquesta. Molt bé, participar! És una mica de capitalisme, Però com et dius? Pic. Amb qui aniràs? Home, amb el meu home. Vale, perquè si practiques el poliamor només pot anar una persona, és a triar. Una. Vale, bueno, què fas? De què ets? De primer, de primària, de segon? De segon. De segon. Bueno, molts ànims, Gràcies. Què et porta la lectoescriptura? Ui, així. Així. És escola viva o morta? Jo. És que l'escola viva em fot una gràcia, que vol dir, escolta, gates estan mortes. Home, viva. Viva. Molt bé, doncs res, felicitats. Que Moltes vagi molt bé. gràcies. Una foto? Qui fa la foto aquí? Adiós, fins ara. És el premi. Doncs ja hem arribat al final de la gala. Només ens queda un espectacle per presentar. Han vingut des de Madrid per fer-nos vibrar amb la música de Queen. They did great. Lo han hecho fenomenal. All right, so let's keep introducing members of Queen. Okay, do you know what this is? Batería. All right, these are drums. Esto es una batería. Okay, drums are a very, very important part in any rock band. In Queen, drums were played by Roger Taylor, who in addition to being a musician, is also a dentist. Aparte de ser músico, Roger era dentista. Drums are a very important part in Queen, and I'm sure that all of you know how to play drums, even if you don't know it yet. Estoy seguro de que todos aquí sabéis tocar la batería, aunque todavía no lo sepáis. Do you want me to prove it to you? ¿Queréis que lo demuestre? All right. We all have a drum kit in our body. Todos tenemos una batería en nuestro cuerpo. So, use your feet and your hands to stamp your feet and clap your hands twice, following this rhythm I am going to play. Golpead el suelo con los pies y dad palmas 2 veces, siguiendo este ritmo que voy a hacer ahora. Okay, are you ready for this? ¿Estáis listos? Okay, let's go. 1, 2, 1, 2, 1, 2. That's right. All right. Come on, all together. Very good. You have a drum kit in your body. You can't get bored anymore. ¿Habéis visto? Tenéis todos una batería en vuestro cuerpo, así que ya nunca más os vais a poder aburrir. Historia de Queen, enseñamos quiénes son los miembros de Queen y qué es lo que transmiten con su música, valores de respeto y de superación, y sobre todo con música en directo. Seguro que no la sabéis, habéis visto el vídeo, ¿no? ¿Podéis hacer el ritmo? Venga, todos juntos ahí. We will rock you. Barcelona!
final, la veritat, us ho juro. No us oblideu que necessitem la vostra complicitat per portar l'escola al teatre. Ara us toca a vosaltres convèncer els vostres alumnes. Ajudeu-nos a omplir els teatres. La cultura comença a les aules. Enrotlleu-vos, col·legues, que val la pena anar al teatre. El teatre és la millor medicina per a tots els mals. I a més, si porteu els alumnes al teatre, tindran esperit crític. El teatre al final és un mirall de la humanitat, el que ens passa, les emocions, ens fa éssers més empàtics, menys aquell del final que no ha anat a teatre des de cop. Invertir en teatre és invertir en un món millor. Visca!